El Parc Científic i Tecnològic de la Universitat de Girona ha presentat avui l'Espurna, un centre de recerca i investigació impulsat per l'empresa Vertisein, Barcelona Digital i la UDG. Espurna vol ser un referent nacional, però volem i tindrem una vocació i una projecció a nivell internacional. Dins dels projectes desenvolupats, un dels primers és l'aplicació per l'iPhone, l'iPad i l'Android del canal 324. Un altre projecte que sortirà a més llarg termini és l'anomenat Mireia, un motor de recomanació de continguts audiovisuals. Espurna difondrà i promourà l'ús de les tecnologies digitals més rellevants i competitives en sectors molt diversos com el de l'esport, l'audiovisual, l'educatiu, l'entreteniment, el cultural, el publicitari o el turístic, entre d'altres.